Els joves de la Garrotxa tenen a la seva disposició un punt d'informació mòbil, l'IPUNT, que es desplaça pels diversos centres d'educació secundària de la comarca, a més de tenir el seu espai fix a l'espai jove, l'Ideal d'Olot. Els joves poden plantejar els seus dubtes, preguntes, suggeriments i tot allò que considerin interessant a la dinamitzadora juvenil, que, a més de respondre a les seves consultes, els ajuda a trobar tots aquells recursos que siguin interessants per a ells, per créixer i per començar a pensar en el seu futur. IPUNT és un projecte d'informació juvenil, vale, que és dinàmic i mòbil perquè es desplaça als diversos instituts de la comarca i atén doncs, els interessos i les necessitats d'aquests nois i noies. Les consultes que se solen atendre estan relacionades molt amb l'àmbit acadèmic, a la salut, a temes laborals, perspectives de futurs, valors i moralitat i accions socials, entre altres. A banda d'atendre consultes, l'IPUNT tracta cada mes una temàtica diferent a través d'una petita dinàmica que permet crear reflexió i curiositat als joves. Aquestes temàtiques s'escollen d'acord amb les activitats que es duen a terme durant el curs. Moltes de les dinàmiques i les activitats estan relacionades, per una banda, amb el desenvolupament psicològic i social dels joves, com per exemple es treballa l'autoestima, els pros i contres de les xarxes socials, les relacions sanes o la violència de gènere. Altres activitats estan relacionades amb la participació, l'oci, el lleure, perspectives de futur. Que els joves de la comarca estiguin ben informats i trobin fàcilment respostes a les seves preguntes és un dels objectius d'aquest projecte que dirigeix el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa i que satisfà els responsables municipals. Però aquí a l'institut tenen un punt de referència, no? On els joves cada 15 dies saben que tenen una persona en qui es poden dirigir per diferents qüestions, no? Qüestions si volen de salut, preguntar per salut, per educació, per vivenda, per treball, per diferents qüestions que els amoïnin o altres per oci que es faci a la comarca, doncs tenen el punt de referència aquí a l'escola. L'IPUNT en la seva versió mòbil consta d'un taulell, un ordinador amb connexió a internet i diferent material útil d'informació juvenil que la mateixa informadora juvenil col·loca a un espai visible per poder atendre les consultes durant l'hora del pati. A més de la versió mòbil, els joves també es poden dirigir a l'espai jove ideal a la plaça Clara d'Olot. És un projecte que el que pretén és acostar-nos als joves i no que ells hagin de venir sempre. És una manera de poder captar les necessitats dels joves, les demandes, les seves inquietuds, les seves curiositats, així com també els joves també s'acosten per poder demanar qüestions sobre quins programes de joventut hi ha, quins recursos, per tant, creiem que fem la doble funció. L'IPUNT es desplaça als nous centres de secundària de la Garrotxa durant l'hora de pati dos cops al mes.